foren uns anys amargs, com no foren abans els 3 anys de la guerra. Per a tu, per a mi, per a tants com nosaltres, per als mateixos homes que varen fer la guerra. La postguerra era sorda, era amarga i feroç. No demanava còleres, demanava cauteles i demanava pa, medicines, amor. Anys de cauteles, de preocupacions i tactes, de pactes clandestins, conformitats cruels. Ens digueren un dia, la guerra s'ha acabat, i botàrem els marges i arrencàrem les canyes i ballàrem alegres damunt tota la vida. Acabada la guerra, fou allò la postguerra. S'apagaren els riures estellats en els llavis i sobre els ulls caigueren teranyines de dol. S'anunciaven els pits punyents sota les teles i un bull d'amor creixia tenaç a l'entrecuix. Eren temps de postguerra. S'imposava l'amor. Brutalment s'imposava sobre fam i cauteles. I fou un amor trist, un amor brut, esgarrat, un sentiment no obstant redimir la vilesa que varen perpetrar, innocents i cruels, plens ja de cap a peus d'obscenitat i fang. Res ja tenia objecte, la guerra, la postguerra, i qui sap el remat, sols ens calia viure. I després de palpar-nos feroçment, brutalment, arribàvem a casa i duíem les mans buides, i encara ens mirem ara, les mans buides a voltes. I ara sentim l'espant que llavors no sentíem. I plorem per aquella puresa que no fou, per aquella puresa que mai no hem pogut viure, que no hem pogut tastar en cap de banda. Mai. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, i la primavera també. També passà la tardor, dies de pluja i de vent. Ella tenia la rosa, una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després, però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa però molt secretament, i de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. I el poble creia altra volta i ningú no va saber què tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò no estava bé. Varen regirar les cases. La rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no sabia res. Però, com una consigna, circula secretament, de mà en mà, per tot el poble, una rosa de paper. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per a sempre poble, i patiràs i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera, i tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens, i tu sols estaràs despert per tots, tu estaràs despert per tots, no t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble, tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules sinó l'home assumint la pena del seu poble i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Gardiràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat com no siga la del teu poble. Pot ser et maten o pot ser s'enriguen, pot ser et delaten, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu greument has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament.